aquest vídeo veurem la col·locació d'un dipòsit de recollides aigües pluvials. Comencem! Comencem amb el forat. En aquest cas l'hem fet nosaltres mateixos, a partir de les mides del dipòsit que hi col·locarem, pensant que aquest ha de ser 30 cm per banda més gran que l'espai que ens ocuparà. Un cop fet, posem una capa de sauló per tal que la base quedi el més plana possible i sobretot mirant que no hi hagi cap pedra ni objecte punxant que ens pugui foradar el dipòsit d'un cop col·locat. Per fi el tenim a casa i situat al seu lloc. Comencem amb l'unboxing i explicant una mica les característiques del nostre dipòsit. La capacitat és de 2.000 litres, amb un diàmetre de 1.100 mil·límetres i 2.150 mil·límetres de llargada. Conté un filtre per evitar que les impureses de l'aigua que recollim vagin a parar dins el dipòsit. En aquesta altra etapa hi tenim l'accés al sobreixidor incorporat per l'extracció de les aigües pluvials sobrants. El seu disseny fa que retiri la làmina superficial d'aigua del dipòsit, ajudant així a retirar el pol·len en suspensió que hagi pogut entrar. A més, impedeix l'entrada de rosegadors i per la seva forma de sifon tornada de males olors. El tub respirador i tenim el tub per connexió de la bomba per tal d'aprofitar l'aigua recollida pel rec de la gespa que properament col·locarem al jardí. Un cop inspeccionat i familiaritzats amb ell, agafem el nivell làser per assegurar-nos que el tenim a l'alçada correcta. I comprovem que el tenim a nivell per continuar amb els propers passos. El donem per col·locat correctament i comencem posant unes pelades de sorra fina per fer que vagi quedant fixa en el lloc corresponent, assegurant-nos que tota la base quedi plena. I ho compactem com podem. Ja podem omplir aproximadament una tercera part del dipòsit amb aigua, fent que aquest agafi pes i no es mogui de la col·locació marcada, mentre continuem cobrint-lo amb la sorra. En el nostre cas, hem de pujar bastant tot el nivell del jardí. Per tant, de moment, el cobrirem fins a l'alçada que mostrem i comencem amb la instal·lació dels tubs de PVC. Primer els presentem, medim el que necessitem i anem a tallar-los i preparar-los. Per tallar-los, ho fem amb una serra de mà, fent petites seccions fins a aconseguir tallar tot el tub.
i passem paper de vidre de gra ben fi per deixar-lo ben net. Necessitem afegir un colze i a l'estar aprofitant tubs que tenim, que aquí no es llença res, necessitem modificar la boca per tal de poder-lo lligar correctament. Així que, agafem pistola d'aire calent i ho fem casolanament. Amb la pistola, escalfem el PVC per tal de que sigui manejable. Un cop escalfat, col·loquem el colze ajudant-nos amb un tornavís, per tal de donar-li la forma que necessitem. I ja ho tenim! La canalenya la tenim adaptada a un colze 75, val? Que el passem a 90, o sigui, la canalenya és de 80, això ja és 90, aquí ho passem a 110, val? I de 110 tenim els enllaços, d'enllaçant tubo, que va directe fins al dipòsit. Val? I ara això hem de mirar que tingui la pendent que toca. Com ja heu vist, ho tenim tot a punt. Agafem el nivell i comprovem que tot el tub tingui la pendent que toca. Sí, baixa molt. Un cop comprovat, podrem començar a encolar els tubs amb adhesiu per PVC, per deixar tota la instal·lació fixa. Properament, penjarem un vídeo on ensenyarem el procés. Activa la campaneta per no perdre'l. I amb els tubs col·locats, tenim el dipòsit de recollida d'aigua de pluja llest per omplir. Ara només falta que plogui. Ens veiem aviat.